De què es tracta? Un nou pla amb què guanyarem la guerra. Hi hauran d'enviar nois que no s'han allistat? No es creguin tot el que expliquen a la premsa. I el problema som nosaltres, que no fem res. Llançarem un atac aeri sobre la província de Badakhshan. Ha entrat mai en combat, vostès? 2 minuts! Carregueu! Canviarem les coses. Si torneu. Una guerra que no podem perdre. Però que no guanyem. Sigues fort, germà! Sigues fort! Enlloc he vist mai tals lleons dirigits per tals xais. La guerra contra el terrorisme. Què? Sí o no? Sí o no? Lleons per xais. A TV3, divendres a la nit, és la gran pel·lícula.